Formalment tenen portaveus, però no en tenen. El debat d'aquest divendres sobre l'estat de la ciutat es celebrarà sense conèixer les inquietuds de la ciutadania i sense dades estadístiques completament al dia. De cara a les sessions monogràfiques dels propers anys, Ciutadans proposa l'elaboració d'una enquesta anual sobre diverses qüestions del funcionament de la ciutat. El qüestionari s'estructuraria en 5 àmbits: context econòmic, context social, política, serveis i participació. Podria preguntar, per exemple, sobre la dinamització del comerç, la promoció del medi ambient o dels serveis socials, l'activitat del govern i dels grups municipals, per la qualitat de serveis com la neteja, l'aparcament o la seguretat i sobre la transparència de l'Ajuntament. Segons la proposta de la Formació Taronja, l'elaboració de l'enquesta aniria a càrrec d'una empresa demoscòpica aliena a l'Ajuntament. Els resultats s'haurien de publicar durant el primer trimestre de l'any, abans de cada ple sobre l'estat de la ciutat. El debate de mañana, al menos nosotros, nuestra intención es enmarcarlo en la crítica, una reflexión crítica de cuál ha sido la acción de gobierno de Tot per Terrassa y de su socio Esquerra Republicana a lo largo de estos 2 años. A la vez que criticamos, intentaremos plantear alternativas de cara al futuro, más que nada porque si dejamos la ciudad en manos del bipartito, pues nos tememos que la ciudad no progrese o no pueda recuperar el pulso en los 2 años que quedan de mandato. L'univers de l'enquesta que proposa Ciutadans és la població major de 16 anys. El qüestionari es faria preferiblement de forma presencial i a domicili, deixant l'opció telefònica i l'autoresposta com a darreres opcions. De cara al ple sobre l'estat de la ciutat de divendres, Ciutadans confia que les 4 propostes que han presentat els grups acabin convergint en una de sola que sigui aprovada per unanimitat.